O sigui, realment, sí, és cert. El futur, nosaltres el veiem, evidentment no pot ser d'altra manera, que bueno, complex i complicat, com tots plegats, però amb il·lusió i amb ganes de crear noves maneres de fer, de, bueno, tot, sobretot per, el que ens limita molt és tot el tema dels espais, perquè nosaltres aquí, com, bueno, com bé coneixeu, el carrer Malaia, tenim la gran sort i gaudim d'un espai de, no recordo els metres quadrats, però són molts, aquí al costat del Parc del Nord, per tant és un punt i un lloc fantàstic i magnífic per fer la nostra tasca. Però sí que és veritat que amb totes les mesures de prevenció, de distanciament, doncs tot això ens provoca i ens provocarà ara mateix, doncs tindrà que desplaçar algun grup de persones a altres espais de la ciutat, aquí propers, això sí, o sigui, segurament una part positiva serà que potser estarem més, on relacionarem més, diguéssim, per treure alguna cosa, no? Que ja ho fem, eh? Però possiblement, doncs, en un espai municipal d'aquí molt proper, doncs, hi haurà 20-25 persones que hi aniran cada dia, de dilluns a divendres, que realitzaran una activitat a dintre d'aquell centre, que, per tant, segurament hi haurà gent que sí que ens coneix, però a més de conèixer-nos ens podrà veure què fem, no? Potser ens tindrà més a mà, no?